L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 8 de maig a les 10 de la nit o el diumenge a 12 a la mitjanit podreu escoltar els següents temes: l'Altra Ràdio a l'escola amb en Pitu Martínez, el racó de la ciència i la tecnologia amb la Irene Lapuente, escoltarem freqüències d'ona curta amb Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Donarem un cop d'ull a l'actualitat de la tecnologia i la meteorologia amb Sergi Corral, de Meteoclimàtic, el món de la informàtica des del punt de vista d'en Joan Omar, mestre informàtic de l'Associació Catalana per la Telemàtica Educativa. Passejarem per l'actualitat de les tecnologies de la informació i la comunicació amb Guillermo Canal, gerent de la Federació Catalana d'Empresaris i Instal·ladors de Telecomunicacions, i coneixerem també el món de la biomimètica amb en Jordi Carrasco de l'Institut de Ciències Biomimètiques. A més, coneixerem també aspectes de l'actualitat tecnològica amb l'enginyer Lluís Miret. Tot això ho podreu escoltar també al podcast del programa dins el web de Ràdio Televisió Espanyola, i recordeu que teniu el contacte amb totes les nostres xarxes socials en el web altraradio.cat. altraradio.cat. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.